L'uomo de Croce, l'uomo da mano. L'home de Cromanyó, hey! L'home de Cromanyó no està fet de llautó ni de ferro colat, hey! L'home de Cromanyó no està fet de llautó ni de ferro colat. En aquell temps de l'ombra història, ara deu fer 200 mil anys, un home es pot cobrir de glòria, fill de dos orangutans, dret amb les potes del darrere i amb els seus dents de fill de bisó, va començar la seva carrera, el famós home de Cromanyó. L'home de Cromanyó!